Menys mal que farem candolla i 800 plats de canelons, que la iaia ha fet la sopa i que ens agraden els torrons, que estem junts tota la colla i això és el millor regal. Estar aquí tots junts fa que se'n passin tots els mals. Menys mal que ja és Nadal. Surts a passejar amb 3 jerseis i en Urac, camines pel carrer mentre em bloqueja el nas. Tothom s'angustipa, s'escurcen els dies, tot és genial. Ara he de pensar quins regals compraré, hauré de posar l'arbre i el tió també. Fot un fred que pela, jo no tinc panera, ja veig dur que ve. Mentre remugues, la família i amics van arribant, la tieta canta i l'oncle obre el xampany.